Jo crec que ara no podrien conduir sense això. Us expliquem en aquest vídeo tot el que fa referència a aquest element, el Hans. Kerala i Trivandrum en Barcelona, nosaltres hem vingut fins a la capital de la Índia, fins a Nova Delhi, perquè Bernie Ecclestone vol situar aquí un circuit de Fórmula 1. Creieu que seria possible? No, aquí he de donar suport també amb el Jaume, però bona gent, i m'agrada perquè t'ensenya la Fórmula 1 com de veritat, no? Traient-li una part de glamour o de possible tonteria que pot tenir. I és molt guapo, està molt bé. Andreu, l'última vegada que vam parlar et vas oferir al senyor Caravante per conduir. Sí. No t'ha trucat, veig. No, no m'ha trucat i no ho entenc, perquè tampoc està anant tan bé la seva part. En un cotxe traiem tota la ràbia que portem dins. Exacte. Som campions potencials. Així com el Pedro. Sí, el cotxe pot acabar millor, eh? Ja l'he dit al Pedro que si vol que parli amb algú de l'equip. No pot ser tants tios allà de cotxe i que es pari. No, no pot ser. Anem malament. Esperem que avui el Pedro tingui sort i que acabi. El toquen massa. Perdona, ho ha dit un amic meu, diu, és que el toquen massa. Hi ha 10 tios tocant un cotxe i al final no va. No pot ser. Són molt tocons aquests alemanys. Sí, que vagi molt bé, eh? Vinga, Andreu, moltes gràcies. Nosaltres, Josep Lluís, ara ens posem a parlar ja del que va passar ahir en la sessió de qualificació i del domini a aquest espectacular del Red Bull. Ahir, tercera pole position consecutiva per Mark Webber i quarta de la temporada. Totes les pole positions se les han emportat al Red Bull. I tant, la setena pole position. Això és el que poden veure des del mur de senyalització de l'equip Red Bull, des del mur de senyalització de l'equip on hi ha Sebastian Vettel i Mark Webber. Qui és el número 1 d'aquesta escuderia? Doncs tothom s'ho pregunta. Si l'any passat semblava que era el jove pilot alemany Sebastian Vettel, aquest any les coses de moment semblen que es decanten cap a la més veterà, cap al Mark Webber, perquè ahir va aconseguir la seva tercera pole position. Quantes a un pilot de la graella perquè ens digui què li suggereixen. Escolta, la més picant i la que fa pujar l'ànim. El que l'ets ens ho recomanarà. Què l'ets? Qual és la espècie més cara que tienes aquí? El azafrán. Ja som al Pado, que anem a que el Pedro ens digui què li suggereix cadascuna d'aquestes espècies. Bé, Pedro, et donarem diferents espècies, en tenim 5. Tu les hauràs d'olorar i dins què et suggereix, d'acord? Començarem amb l'espècie més cara, l'azafrà. Gel sec que porten els mecànics d'Hispània preparat. Nosaltres ho tapem. I comencem a parlar d'aquesta escuderia, de l'escuderia Hispània, que tenen un mundial paral·lel, podríem dir un mundial per la part baixa de la taula. I és que Lotus, Virgin i ells competeixen per veure qui aconsegueix una posició més endavant a la graella de sortida i qui aconsegueix acabar més amunt en la cursa. Ahir, atenció, per primera vegada, Senna es va col·locar per davant d'un Virgin, per davant de Di Grassi, i l'últim, això sí, ha quedat el Chancock. Josep Lluís Merlos, aquesta setmana, a més, a l'equip Hispània ha estat notícia per moltes coses, perquè ha trencat els acords amb Dallara i perquè, a més, ha format un nou equip directiu. Efectivament. El canvi de pneumàtics dels equips ho practiquen durant tot el cap de setmana. Nosaltres avui farem un pit stop i, per fer-ho, tinc al meu costat a dos mecànics de luxe. Cuidao, que és molt fàcil anar-te'n per sobre d'ell, que notaràs que no és un cotxe normal que toques i frena, sinó que tens de fer molta força. I seràs tu la que para el cotxe. Si tu no frenes, et emportes 3 o 4 per davant. Teniu alerons davanters de recanvi o no? Sí, ja estem mirant des que t'hem vist vindre. Ara m'he quedat més tranquil·la. El Toni li la femella es queda enganxada, però tens que treure la pistola recta.